jornades, després vindrà la conferència i finalment les conclusions. Aquesta és la darrera, la taula rodona es dedica al tema de recerca i biblioteca. La moderarà la doctora Carina Rey. És titulada en Geografia i Història per la Universitat de Barcelona, doctorada en Filologia Espanyola. Actualment és professora titular de la Universitat de Barcelona, a la Facultat de Biblioteconomia i Documentació i delegada del rector com a comissionada per a sistemes d'informació i documentació. Moltes gràcies, Carina. Doncs endavant. Bon dia a tothom. En primer lloc, moltes gràcies a Llorenç per convidar-me i moltes gràcies a tots vosaltres per acompanyar-nos aquest dematí i perquè participeu. Volem que participeu en aquesta cinquena taula perquè, clar, ja porteu un dia i mig escoltant moltes coses sobre recerca i segur que podreu fer unes aportacions molt interessants. Aquesta taula es basa en un apartat que potser en alguns moments no s'ha tingut en compte en el món de la recerca, que és el paper de la biblioteca. Evidentment, des d'aquesta biblioteca, que és la biblioteca de l'Institut Portuguès de Brasil, que era per investigar des del Brasil què es feia a Portugal, fins a aquesta altra biblioteca ha passat molt de temps. Aquest canvi de paradigma d'aquesta biblioteca tradicional o una biblioteca, aquesta biblioteca digital és una realitat que tenim, que la tenim a casa, però això ens demana una implicació en el procés d'investigació de forma total. I tal com deien els companys del CSIC recentment en un article de l'ITEM, ens demana, ens exigeix trobar fórmules que ens ajudin a demostrar el valor dels seus fons i dels serveis, en qui? Als finançadors i a la comunitat científica a qui serveix. Tan sols reflexionarem, no farem un incís en què és la recerca, tots som o hem fet recerca, però aquí tenim grans representants del món de la recerca. Només unes dades. A Catalunya s'inverteix un 1,7 amb R+D. En els últims 4 anys estem patint un 7% anual de retallada i en aquest moment, a nivell espanyol, la inversió en recerca està un 60% en mans d'institucions públiques i un 40% en mans d'institucions privades, completament a l'inrevés del que està passant a la resta d'Europa. La meva pregunta primera és, biblioteca i recerca són una estranya parella? Són una parella de fet? És a dir, funcionem perquè hem de funcionar? Si mirem el desenvolupament dels projectes de recerca o fins i tot les memòries d'alguns dels projectes de recerca, la quantitat destinada a la compra de recursos bibliogràfics és minsa. S'han creat parcs científics, com el de l'RBB, el Parc Científic de Barcelona, i ningú ha pensat que hi havia o que feia falta tindre una biblioteca. Segurament pensaven que hi havia alguna forma d'aconseguir la informació. Per tant, estem discutint sobre un tema d'una parella que és una parella reconeguda, o potser per una parella de fet. Per discutir sobre aquest tema, per presentar com funciona el paper o la relació biblioteca-recerca, recerca-biblioteca, tenim aquí els representants d'aquest 60-40. En primer lloc tenim el Marcos Antonio Catalán. Ell és diploma d'estudis avançats en documentació per la Universitat Carlos III de Madrid, i des de l'any 2002 treballa com a responsable de biblioteca de la Corporació Sanitària Parc Taulí. És a dir, aquí tenim un model mixte com a d'organisme. És membre del comitè... És membre del Comitè Institucional de Competències Professionals, del Codi de Bones Pràctiques Científiques i participa en diversos projectes de l'Observatori de Salut Mental Comunitària de Catalunya.
I també ha fet recerca, perquè el seu projecte Espais de Treball va obtenir una menció especial dins de la 6a edició del Premi Nacional CEDIC amb qualitat i innovació. Evidentment, és la seva aportació en el món de la recerca. Elena Guardiola és doctora en Medicina per la Universitat de Barcelona i, en què inicialment la seva formació va estar centrada en farmacologia, a l'Institut Municipal d'Investigació Mèdica, on va fer la tesi, també ha fet recerca, sobre avaluació de la producció científica. Es va especialitzar en Medicina del Treball i després es va reorientar cap a la documentació científica al Departament Mèdic de Bayer, on és responsable del Servei de Documentació. Ha impartit molts cursos i imparteix màster i doctorat a la Universitat Pompeu Fabra i la Universitat Ramon Llull, i ella té una provada producció científica en aquest àmbit. A l'altra banda, Cristina Puyal, llicenciada en documentació per la UOC i diplomada en biblioteconomia, és membre de la Junta Directiva de la Coordinadora de Documentació Biomèdica i membre fundador del grup de treball GIS, de Gestió de la Informació en Ciències de la Salut. És responsable de la Biblioteca General de l'Hospital Universitari Vall d'Hebron des de 1991, com molt bé sabeu, el centre sanitari més important de Catalunya. I també va participar en el projecte NONNAT de la Biblioteca Virtual en Ciències de la Salut de Catalunya del Departament de Salut. I aquí al meu costat, Anna Rovira, diplomada en biblioteconomia i llicenciada en història i actualment cap de la Unitat de Recursos per la Recerca al Servei de Biblioteques i Publicacions i Arxius de la Universitat Politècnica, on és coordinadora també de l'Oficina de Documentació. I ha donat moltes classes sobre a la Facultat de Biblioteconomia sobre biblioteques de recerca. És a dir, estem davant de la proposta que ens fan tots aquests col·legues, i jo els hi he demanat que, perquè puguem entendre com funciona, com va, com actua la biblioteca amb la recerca, ens facin aquesta presentació des del seu punt de vista. I seguirem, som bibliotecaris, seguirem un ordre alfabètic, perquè ja som ordenats, no? Per tant, en primer lloc li donarem la paraula al Marcos. Gràcies. Un momentet que preparem la presentació. La darrera. Gràcies. Bé, primer de tot, agrair a l'Institut, al Llorenç i a la Carina la seva invitació a participar en aquesta taula rodona. Jo els hi vinc a parlar de les vinculacions entre la recerca sanitària, la recerca en salut i la biblioteca d'hospital. M'ha agradat això molt del model mixte, t'ho agraeixo profundament, perquè de fet és una de les realitats que pretenc que avui marxin vostès amb aquesta sensació. És a dir, jo crec que per començar a parlar del tema de la recerca en el meu hospital, com a mínim, el primer que hem d'entendre és que la biblioteca no només s'adreça o no només dona servei a personal que fa recerca. És a dir, dona servei a personal que fa recerca, personal que fa assistència, personal que fa docència, personal que fa formació, etcètera, etcètera. A més, la casuística acostuma a ser de que aquest personal és el mateix sempre. És a dir, la Cristina, per exemple, ens podrà dir quina és la seva realitat, però com a mínim en el meu centre sempre estem els professionals amb diferents barrets en funció de l'ocasió. No? Això per començar. Per altra banda, el que els explicaré ara tampoc té gaire què, és a dir, veuran que jo únicament m'he limitat a preguntar-li a la gent què volia. És a dir, el que nosaltres hem fet a la biblioteca del meu hospital és una cosa tan fàcil com tenir clar des del principi que havíem de fer un servei al nostre investigador, si ens adrecem específicament a la part, a l'horari de la gent que fa recerca, i preguntar què volíem. El tema és que en el meu centre és
extraordinàriament difícil, com els deia, desvincular recerca d'assistència, per exemple. És a dir, els meus professionals veuen pacients, visiten molts pacients, i això ja veuran que és un tarannà que s'anirà repetint al llarg de tota l'explicació, perquè nosaltres tenim molt clar que la recerca, per dir-ho d'alguna manera, ha de servir per a algú, és a dir, ha de redundar en benefici del pacient. Per altra banda, aquí em preguntava, quan vaig començar a preparar la presentació, em preguntava a qui ens dirigíem. Tradicionalment podem pensar, és fals, ja els hi dic, que ens dirigim a un investigador. Avui en dia això no és veritat, ens dirigim a això. És a dir, no hi ha un investigador, n'hi ha molts investigadors que treballen plegats. I les necessitats d'un investigador són diferents que les necessitats que poden dir que tenen els grups d'investigadors. Simplement per relacionar-se entre ells ens demostra, és a dir, ens demanen coses noves. És a dir, jo sempre els dic una mica provocativament als meus professionals, i ara em permetran ser una miqueta paternalista, de que la medicina és una ciència social. És a dir, és impossible que facin medicina sense tractar el pacient, i és molt difícil que facin recerca sense tractar-se uns als altres. Per tant, tot i que estigui una mica agafat amb pinces, ho reconec, sempre els dic això, els intento provocar amb aquest dit de que, com els deia, la medicina és una ciència social. Llavors, què estem veient? A veure, els investigadors, els grups d'investigació, nosaltres hem vist diverses coses quan hem parlat amb ells. El primer és el que volen. I hem vist que el que volen són, dient-ho clar, PDFs, és a dir, volen informació i volen que el que fan se'ls reconegui. Vale? Aquí els indico una estadística de la memòria de l'any passat de la nostra biblioteca. Veuran que el gran volum d'accés que hem tingut són els recursos d'informació. Després, el volum que tenim de peticions a biblioteques el volum de petició de fons que no tenim nosaltres, perquè evidentment nosaltres no ho tenim tot. De fet, els companys que siguin més de l'àrea biomèdica ja em coneixen com els del taulí, aquests que demanen tant. I per altra banda, i crec que no és baladí, les entrades que jo els he indicat aquí a el que seria una mena de pàgina que tenim nosaltres de, que li anomenem contribució del taulí al coneixement científic, que tot i que sigui la nostra aportació a la ciència, és curiós, n'hi ha més consultes des de dins de l'hospital que des de fora a l'hospital. Per tant, la gent doncs això, vol saber què fa, vol que consti, vol assegurar-se que consta, etc. etc. Per altra banda, a part del que volen, jo crec que necessiten moltes coses. Aquest núvol de conceptes el vaig agafar amb una conversa, vaig demanar permís per transcriure-la amb diversos investigadors de la casa i els hi vaig dir, escolteu, m'han cridat per anar a fer una xerrada sobre recerca i biblioteca. Què? I em van començar. Veuran que, a veure, potser per deferència cap a mi, la paraula biblioteca apareix molt, vale? És molt gran, és molt important. Però bueno, això jo crec que no és lo veritablement important. És a dir, jo crec que paraules especialment importants que apareixen aquí són paraules com pacient, són paraules com projecte, són paraules com suport, com avaluació, com a programa, com a pla, com a estratègia. És a dir, pacient, pla, línia, estratègia, són conceptes que per nosaltres són extraordinàriament importants. A part del que podríem dir que necessiten i que volen, desitgen coses. Què és el que desitgen? Bueno, publicar, innovar, inventar. És a dir, penseu que nosaltres tractem amb professionals que estan tot el dia amb pacients i que a més fan recerca. És a dir, és pràcticament un desig, és una voluntat, és una cosa que la fan perquè volen, no perquè per contracte, per dir-ho d'alguna manera, estiguin obligats a fer-ho. Després els sí per a mi, evidentment, però és una cosa afegit, no? És a dir, el que volen en realitat és transmetre coneixement. I bé, bueno, somien, per dir-ho d'una manera una mica pomposa, donat doncs, això, el tema vocacional de la seva professió, també de les nostres, és que tot allò que fan serveixi per alguna cosa. És
És a dir, jo sempre els dic que no perdin mai de vista el que pensaven quan tenien 4, 5 anys, 6 anys i van decidir dedicar-se al món de la medicina. Després ja redundarem amb això, jo crec que ells no pensaven en escriure articles amb factor d'impacte en les revistes no sé què, sinó que potser el que volien era curar a l'amiguet o l'amigueta que tenien al costat. És a dir, això, aquest punt de vista romàntic, si volen, de la professió, jo els demanaria que mai els perdessin. Amb tot això, la biblioteca els pot ajudar, i tant. Nosaltres pensem que sí. A nivell del que volen, dels PDFs i del reconeixement, jo crec que és important que els oferim aquells recursos que són els adequats. És a dir, que tinguem una col·lecció de revistes adequada i quan no tinguem alguna cosa els podem proporcionar d'una manera ràpida. Per la banda del reconeixement els podem ajudar amb el tema de la ressonància. És a dir, s'ha parlat molt. Ahir, per exemple, va haver-hi una taula molt interessant sobre Ciència 2.0 que es feia molt d'èmfasi en el tema de la difusió dels resultats. Doncs amb això la biblioteca també pot ajudar. Vale? Per altra banda, en el tema de que necessiten personalització, formació, totes aquestes coses. És a dir, jo crec que és una línia a seguir, evidentment. Li podem dir personalització de recursos, li podem dir gestió del coneixement, li podem dir donar a la gent el que necessita i només el que necessita, li podem dir de moltes maneres, però evidentment és una de les formes que tindrem per solucionar les seves necessitats. No? És a dir, és un punt amb el que bueno, seria més el com que el què fem cada dia. No? Per altra banda, el que també hem de tenir molt, molt present és que en aquesta ànsia de publicar, d'innovar, d'inventar, de que les coses transcendeixin, la biblioteca ni pot ni ha d'estar sola. És a dir, jo particularment considero el servei del que sóc responsable part d'una estructura, ni tan sols ho considero una estructura com a tal. És a dir, nosaltres hem de treballar molt imbrincadament amb l'oficina de recerca de l'hospital, amb l'oficina de comunicació, amb l'oficina d'innovació. És a dir, la biblioteca com a tal sola no anirà enlloc. És a dir, fem coses diferents. De vegades les fronteres entre una oficina i un servei són difuses, però el que hem de tenir clar és que sols no anirem enlloc. I per altra banda, doncs, de cara a això, amb el somni que tothom podem tenir, bueno, jo crec que podríem anar pensant, si és que no ho hem pensat ja, doncs, el tema d'anar creant estructures, no diré estructures d'estat, que això potser no toca, però sí amb el tema d'estructures de servei, és a dir, que beneficiïn tant els investigadors com la ciutadania. Pensin, com els deia abans, que nosaltres la recerca l'entenem com molt d'utilitat, és a dir, una recerca que no tingui utilitat, per nosaltres, amb la quantitat d'assistència que fem diària, no en té gaire sentit. Llavors, una possible solució a el que nosaltres hem arribat és el que vam anomenar espais de treball. ¿Vale? Espais de treball és el tema que els comentava abans la Carina que van presentar en el Premi de CEDIC. No és una invenció de biblioteca, ¿vale? No és meu. Jo no considero els espais de treball meus en absolut, és a dir, són molt més dels usuaris que no pas meus. Per què dic això? Perquè van iniciar-se, de fet, preguntant als usuaris què volien. És a dir, nosaltres teníem una sèrie d'usuaris que fa temps van venir a la biblioteca i ens van comentar doncs, que desitjaven tenir un rol més actiu en el que seria la selecció de continguts, per exemple, i en la gestió de la informació a la que podien accedir. Fins al moment, home, no diria que la nostra biblioteca no funcionava, però sí que és cert que els usuaris en aquest nivell no prenien part en les decisions. Sí que hi havia una comissió de biblioteques, etcètera, etcètera, però vaja, anar tan personalitzadament no ho havien fet. Llavors, el que nosaltres vam aprofitar és allò de dir, bueno, doncs, voleu participar? Molt bé, treballem plegats. Vam anar fent diverses xarxes de treball, vam implantar un sistema de formació en els que els redundaven contínuament la necessitat que ells tinguessin un paper proactiu, etcètera, etcètera. De fet, el paper és tan proactiu
com que vam arribar a determinar una sèrie d'accions comunes. No m'agrada parlar d'estandardització, perquè crec que cada espai de treball és diferent, però sí d'accions comunes que s'havien de fer a l'hora de muntar aquests espais. Les accions poden ser diverses, però ja veuran que potser la pestanyeta o el requadre més important és que tot espai de treball, tota aquesta personalització, tota aquesta necessitat que tenia la gent d'implicar-se en la selecció i en la gestió dels continguts que tenia la biblioteca, havia d'anar en consecució d'uns objectius. Un espai de treball, una personalització de serveis, diguem-li així, que no tingui uns objectius clars, ho tindrà difícil per tirar endavant. De fet, els espais de treball que nosaltres estem muntant, se'ls avalua si es compleixen els objectius que s'han marcat o no, és a dir, no els tenim per tenir. Per altra banda, si volia comentar també, doncs això, la biblioteca participa en els espais de treball, però els espais de treball no són de la biblioteca. Aquí tenen, per exemple, un requadre de tasques dividits entre els diferents agents que podem, o els diferents actors que podem participar dins d'aquests espais, i veuran que la biblioteca no té ni de bon tros la preponderància, de fet, jo diria que en cap dels aspectes que poden ser subjectes dins d'un espai de treball. És a dir, no som el líder d'això. És a dir, a fi de comptes, els espais són la plasmació, doncs, això, de diferents necessitats, de diferents grups, etc etc. I la biblioteca sempre ha estat amb una qüestió d'estructura que no pas de lideratge. A nivell de necessitats tecnològiques, bueno, suposo que ho poden comprendre, pressupost zero. Vale? Per tant, el cost d'adquisició de tecnologia vam haver d'anar cap a solucions que ja estiguessin inventades. Vale? Els he posat aquí un requadre amb les eines que estem treballant o que hem treballat al llarg del temps. N'hi ha algunes que ja no utilitzem. Què passa quan aquestes eines es tanquen o es perden o ja no funcionen? Doncs que migrem i ens anem, és a dir, cap problema. És a dir, no tenim cap mena de carència per cap solució en concret, però bueno, que sàpiguen, doncs, que estem treballant en el dia a dia amb tot això. Vale? Això pel que seria específicament dels resultats, pensin això, no? Grups de treball més o menys homogenis o com a mínim amb interessos específics, amb necessitats específiques, que venen a la biblioteca perquè part de les seves necessitats són d'informació i volen un cert suport, un cert ajut de les estructures que pot tenir la institució per portar a terme la seva recerca, però també la seva docència, la seva formació, etc etc. Com a primera raó, ara sí parlaré de les raons que ens van portar amb això. Els usuaris, és a dir, nosaltres tenim com a fita intentar servir els usuaris. Usuaris que, com els deia, fan molta assistència, tenen poc temps, però que, tot i que tinguin poc temps, volen tenir un rol actiu molt, molt i molt, molt potent, molt important. Per altra banda, l'estratègia, és a dir, la multidisciplinaritat i la interoperabilitat dels equips, però vist com un valor afegit de la institució, és a dir, com quelcom a promoure. És a dir, no ens reunim per reunir-nos i dir-nos que som molt bons o per gestionar segons què, sinó que tenim clars els objectius i, a més, ens hem llegit, per dir-ho planerament, el pla estratègic de la casa, i si el pla estratègic de la casa parla que la multidisciplinaritat i la interoperabilitat dels equips és una cosa positiva, doncs nosaltres ho apliquem a rajatabla. A part d'això, les tecnologies, és a dir, apliquem tecnologia, sí, és la manera que hem tingut de crear tot això. És a dir, si es fixen, si traguéssim algun d'aquests tres vèrtexs, la solució cauria, és a dir, la forma del triangle es perdria i per tant la cosa quedaria una miqueta més in albis i per tant no aconseguiríem fer el que veritablement volem fer. Els espais de treball han donat fruits? Sí, i tant que han donat fruits. És a dir, primer de tot ens han obligat a repensar què és el que fèiem. És a dir, la biblioteca, la nostra biblioteca, la biblioteca del Taulí,
fa els serveis que podríem dir més tradicionals, no m'agrada gens aquesta paraula, però els podríem determinar així, el SOT, la formació, aquest tipus de coses, però també ens han obligat a fer coses noves. Per altra banda, jo crec que hem augmentat la interdependència amb els usuaris, però també la seva independència. De fet, considerem jo com a mínim considero un espai de treball exitós, un espai de treball on personalment no participo, sempre i quan aconsegueixi al cap del temps els seus objectius. És a dir, el meu objectiu com a biblioteca, com a membre de la biblioteca, no és estar en tots els espais de treball que hi ha en el meu hospital, seria impossible. És a dir, per això promoguem que sigui l'usuari qui agafi aquest rol proactiu fins a les darreres conseqüències i que arribi un moment que ens diguin, escolta'm, no en necessitem o no cal que estiguis aquí sempre dedicat a altres coses. Per altra banda, no els hi negaré, també el tema de la creació dels espais de treball ens ha donat un foc a dins de la institució, és a dir, apareguem com un centre de solucions dins de l'hospital, és a dir, els professionals ens veuen com alguna gent que els hi pot ajudar a fer el que ells volen fer. I sobretot ha potenciat el treball proactiu, com els deia, en equip, inter i multidisciplinar. És a dir, la ciència és una activitat social i això ens ho creiem. Ja per anar concloent, m'agradaria transmetre's algunes reflexions que m'han vingut al cap durant aquests dies, des que em van comentar que participés en aquesta taula. Però jo crec que seria molt important recordar, en l'època en la que estem, que la biblioteca no són els recursos. És a dir, els recursos són una part molt important, però no només les biblioteques són els recursos. És a dir, es poden donar serveis amb pocs recursos? Sí, de fet, tots suposo que pensem que estem donant servei amb pocs recursos. Per altra banda, això potser és tirar pedres contra la nostra teulada, la biblioteca tampoc és només el seu bibliotecari o la seva bibliotecària. És a dir, ens hem d'adaptar a el que els usuaris ens estan demanant. Hem d'adaptar les nostres habilitats, els nostres coneixements, les nostres competències a el que se'ns demana. I si hem de col·laborar i se'ns demana que participem, doncs participarem. És a dir, no podem estar esquenes de lo que seria la realitat del dia a dia dels professionals als que donem servei. Jo els... es parla contínuament de les TIC, a mi m'agrada més parlar de les TAC, que serien les tecnologies per l'aprenentatge i el coneixement, que ens ajuden precisament amb això que els comentava de sortir de l'armari, per dir-ho així, per oferir altres, que no nous, serveis. És a dir, tenim ara els mitjans tecnològics possibles per donar aquest salt. Tecnologies que ens serveixen, sobretot, ja ho veuran, per la col·laboració. M'agrada parlar també de coopetició i no de competició. És a dir, jo una de les coses que, per exemple, els comento amb els meus, un altre cop el to paternalista, tot i que no m'agradi, amb els meus professionals, és que un article científic pot ser un resultat, una plasmació d'un resultat de recerca molt interessant, però també pot ser una oportunitat perduda per haver col·laborat. Amb això, jo crec que sí que seria necessari doncs, que es creessin això, estructures que permetessin anar a buscar partners, socis, col·laboradors, investigadors de temes comuns, perquè participessin i anéssim creant literatura científica, per dir-ho així, de forma conjunta, estudis conjunts. Jo crec, sincerament, que la integració en l'univers del científic és possible, per moltes raons. La més romàntica és, com els deia, que són professions que, a veure, ells i elles són metges perquè ho volien ser, és a dir, des de petits, com els comentava, des de 5 anys, segurament, els que estem aquí, com a mínim molts dels companys bibliotecaris que conec, són bibliotecaris perquè també ho volíem ser des de molt petits, és a dir, ho teníem molt clar. És
És a dir, no sabíem dir el nom de la carrera, aquella famosa biblioteconomia o bibliotecomania o bibliocom es digués, però ja teníem clar que volíem fer això. Vale? Això per començar. Per altra banda, el tema de dir la fita en realitat és comuna. És a dir, la biblioteca, per exemple, tot i que quedi pompós, vol ajudar la recerca? Home, sí, evidentment, però el que volem específicament és ajudar a la mida de les nostres possibilitats a la qualitat de vida del malalt. Volem que allò que fem serveixi per alguna cosa. I treballant en un hospital, allò que serveix és que la gent que vingui es curi. I la gent que hagi de venir de forma crònica doncs visqui millor del que viuria normalment. L'altre tema, el model de treball. Jo crec que la cooperació, ja ho hauran notat, ha de ser un nou model de treball, de nou entre cometes, per ser el model de treball. És a dir, no podem anar per altra via, no podem anar sols en absolut. I després, bueno, en plan barcelonista, guardiolista, diguem-li com vulguin, la importància de l'equip. És a dir, no som líders de res, formem part d'una estructura i sobretot la necessitat de treballar en equip per donar un valor afegit a tot el que fem. Moltes gràcies. Bé, ara... Bé, com veieu, el Marcos ens ha fet una nova interpretació, possiblement, de la idea que teníem de la biblioteca en un entorn de recerca, centrada en un model molt centrat en l'usuari, i pensant molt en aquesta nova realitat, suposo que ens estem trobant, i ens ha posat allò sobre la taula una funció que jo crec que cap bibliotecari havíem pensat, que era que ajudàvem els malalts. Això no ho teníem encara contemplat, aquesta vessant del malalt. No, toquem fusta. A continuació... Ai, sí, carinyo. Es posa la teva en comptes de l'Helena. Sí. Bé, bon dia. En primer lloc, moltes gràcies a l'Institut d'Estudis Catalans per haver-nos convidat a participar en aquesta taula rodona, molt especialment perquè el sector que jo ara, del que jo parlaré ara, és un sector que normalment no acostumem a parlar en aquests foros, i no perquè no vulguem, sinó perquè de vegades, doncs, com que som aquest 40% de recerca que no està en l'àmbit públic, doncs sembla que a vegades anem per una altra via. Jo el que voldria transmetre aquí és que no, que anem tots junts i que, de fet, tota la recerca que es fa a la indústria privada i, en el meu cas molt concreta, dins de la indústria farmacèutica, va dirigida a tothom, a la comunitat, i el mateix que explicava ara el Marcos, que el que fan ells és perquè el pacient estigui millor, que tenim una funció allà, doncs, evidentment, dins d'una indústria farmacèutica. De fet, l'objectiu últim, encara que sigui una empresa que ha de guanyar uns diners, l'objectiu últim és tenir uns fàrmacs que curin els malalts que tenen unes determinades malalties, i amb això suposo que tots coincidiran en que l'objectiu és molt similar. Quan se'm va proposar de parlar del tema de recerca i biblioteca, el primer que vaig comentar jo és que des de fa ja ben bé 10 anys en la nostra empresa es va decidir a nivell global, és una multinacional, com vostès saben, Bayer, doncs fa més de 10 anys es va decidir que el que era la biblioteca com a tal, amb suports en paper, doncs que desapareixia. Això va propiciar que els diferents països es van plantejar què es feia amb tots els fons documentals que es tenien amb suport paper, es van digitalitzar els que s'havien de guardar perquè s'havien de guardar i se'n van guardar uns quants amb suport paper de caràcter històric o que eren més rellevants, però aquella gran biblioteca que jo vaig veure la primera vegada que vaig anar a la central desapareixia, i també totes les locals. Això vol dir que la que teníem aquí a Barcelona, que val dir-ho, era molt maca i estava molt ben dotada de fons, doncs s'havien de donar. En el nostre cas es va donar a la Universitat Pompeu Fabra, coincidint en aquells moments en què s'implantava el grau de Medicina a la universitat. Fet aquesta petita introducció, em permetran que els expliqui una mica quines són les àrees en les que treballa aquesta empresa. Bayer és una empresa que aquest any compleix els 150 anys, o sigui, ja té una tradició important.
important. Quan es fan enquestes sobre quines indústries farmacèutiques coneix la gent, generalment tenim la sort de que potser és la més coneguda. No sé si algunes campanyes publicitàries, alguns eslògans que s'han fet servir, doncs, hi han col·laborat, o que hi ha algun fàrmac que tothom coneix i que tothom més o menys ha fet servir a la seva vida. Jo no entraré a parlar amb tota aquesta part, sinó que simplement vinc aquí a parlar de què fan els serveis de documentació de la indústria farmacèutica. L'exemple que posaré, evidentment, és el que jo conec més, que és el de la nostra indústria, però pel que jo he vist i pel que jo sé, totes les altres indústries farmacèutiques, més o menys grans, tenen estructures similars a les que nosaltres tenim i fan més o menys el mateix. Depèn també de les àrees en què es moguin. En el nostre cas, la nostra indústria té tres grans àrees de treball. Una és l'àrea de ciències de la salut, que és segurament la més coneguda, que és la que fa fàrmacs, té una divisió que fa fàrmacs i tractaments per animals, i després tres d'importants que estan relacionades amb la salut humana. Nosaltres, bàsicament, estem integrats a dins de la part que aquí veuen que es diu Pharmaceuticals i que es complementa amb la de Consumer Care, que serien els fàrmacs que no necessiten prescripció mèdica i que estan lligats a aquest fàrmac que vostès tenen en el cap quan es parla de Bayer. Hi ha una altra part que tracta de productes pel camp, que és la de Crop Science, i una altra de molt important per la vida de tots nosaltres, que és la de Material Science, que fa poliuretans i tota una sèrie de coses, i que la gent que vingui de Tarragona segur que ha vist una fàbrica enorme que hi ha molt a prop de Tarragona, i que fa moltes coses que poden ser des dels seients aquests que ara estem aquí asseguts, molt probablement estan fetes amb coses de Bayer, i moltes coses de la nostra vida, coses per la roba. Aquestes dues divisions, últimes que he esmentat, tenen els seus serveis de documentació, però jo no hi entraré perquè no en sé, no m'hi dedico ni hi soc. La nostra empresa a nivell global té més de 100.000 treballadors, dels quals s'ha calculat que aproximadament el 50% tenen una relació més o menys directa amb la recerca que es fa a l'empresa. La indústria farmacèutica, per definició, fa molta recerca, excepte algunes que fan genèrics i que llavors no en fan tant, ni molta menys, però les grans empreses fan molta recerca i tenen molts recursos dedicats a aquesta recerca. Si ens centrem en aquesta àrea de la salut que els he comentat, m'agradaria fer un recordatori, tot i que molts de vostès probablement ho coneixen molt bé, però m'agradaria fer aquest recordatori, és què passa des que es té una idea o es pensa que es pot fer un fàrmac per una determinada malaltia, o es detecta que hi ha una malaltia en la que hi ha un buit de tractament i es decideix, pel motiu que sigui, que es vol fer o es vol buscar un fàrmac per mirar de tractar aquesta malaltia. Doncs bé, això és un procés que s'ha estudiat molt i que les dades sempre porten més o menys aquest esquema que els presento en aquesta diapositiva. Primer, hem de tenir molt clar que ara ja no es busquen els fàrmacs com quan es va descobrir la penicilina, sinó que ni es barregen coses amb tubs d'assaig generalment, sinó que es fan dissenys per ordinador. I per arribar a una única molècula que pugui arribar a ser un fàrmac actiu el que es pugui tractar una malaltia, s'acostuma a tenir que treballar amb 10.000 compostos. Això què vol dir? Doncs que hi ha una sèrie de persones que treballen, generalment són químics, que treballen amb unes bases de dades molt grans, potser molts de vostès en saben molt més que no pas jo, perquè jo no hi estic implicada amb això, i que el que fan és combinar aquestes molècules, veure quins receptors haurien de lligar o on s'haurien d'interferir per poder arribar a curar una determinada malaltia o a tenir una acció amb una malaltia o amb una cèl·lula determinada. Aquestes persones que fan això estan integrades en una part dins dels serveis de documentació centrals de la companyia. És a dir, dins dels serveis de documentació hi ha gent que està fent recerca buscant aquests compostos que potser després passaran a una següent fase. Aquesta següent fase, d'aquests 10.000 compostos que s'han estudiat, ja només en passen, no arriben ni a 250. Vegin quina quantitat, la feina que es fa primer perquè només en quedin 250. Aquests 250... o menys, el que ja es fa és passar a una fase d'estudi en laboratori i amb animals experimentals. Bàsicament, què es fa aquí? Doncs mirar la toxicitat. Evidentment, no es provarà mai un fàrmac amb persones si abans experimentalment s'ha vist que hi ha efectes tòxics o teratogènics que puguin tenir algun efecte amb la descendència. D'aquests 250 fàrmacs, vegin a baix que hi ha una escala de temps. O sigui, amb aquests 10.000 primers molècules s'han passat 2, 3,
fins a 4 anys. Amb aquests menys de 250 ja estan passant un parell d'anys més. D'aquests 250 se'n triaran com a molt, i si tenim molta sort, cosa que de vegades no passa, de vegades d'aquests 10.000 no n'hi ha ni un, com a molt se'n arribaran a provar uns 5, que aquests passaran a la fase clínica. Val a dir que en aquesta fase preclínica també hi ha hagut el servei de documentació implicat en buscar informació rellevant, tant de tot allò relacionat amb aquestes noves molècules com amb tot allò que tingui relació amb molècules de la competència. Evidentment, una indústria que està invertint moltíssims diners no es posarà a buscar una cosa que ja està en el mercat. Aquí hi ha també uns serveis, una part del servei de documentació que es dedica a treballar en aquestes àrees, les àrees de toxicologia i les àrees de recerca animal. Passem a la tercera fase, seria la dels assaigs clínics. Molts de vostès potser han participat en algun assaig clínic. Hi ha diferents fases. Resumint-ho molt ràpidament, la fase 1 seria la que es fa amb els voluntaris sans. Generalment es fa amb departaments de farmacologia. Aquí a Barcelona hi ha diferents hospitals que tenen departaments de farmacologia clínica que generalment col·laboren o que fan estudis que estan patrocinats o que estan pensats per la indústria farmacèutica i que, evidentment, com que no tenen els mitjans, ho fan en aquests hospitals. En aquests voluntaris sans es fan les primeres proves en humans. Hi ha una segona fase en què ja es fa amb els malalts que tenen aquella malaltia que el fàrmac se suposa que servirà per curar-la o per millorar la qualitat de vida o la condició del malalt, i en aquests malalts el que s'assaja sobretot, el que es mira sobretot és la seguretat i la dosi que ja s'ha vist en fases anteriors, quina seria l'adequada, doncs acabar d'ajustar la dosi que seria la ideal pel tractament. Passa després una tercera fase que ja es fa amb una població més gran i que ja se centren els estudis en veure l'eficàcia i també en veure la seguretat, és a dir, si hi ha efectes adversos o no n'hi ha. Aquesta fase pot durar 3-4 anys. Vegin la part de baix que van sumant-se els anys i de la mateixa manera va creixent aquesta línia que hi posa més de 1.000 milions d'euros d'inversió. En aquesta fase dels assajos clínics els serveis de documentació estan molt implicats i aquí ja la filial, diguéssim, dels diferents països, com seria el cas nostre aquí a Espanya, doncs ja estem molt, molt involucrats. Per què? Doncs perquè aquests assajos no es fan a dins de la indústria, no tenim malalts nosaltres per poder fer els estudis, es fan fora, es fan en els hospitals. Si molts de vostès estan en els hospitals, els companys de la taula que estan a hospitals, segur que estan cansats de veure que els seus metges participen en assajos clínics promoguts per la indústria farmacèutica. Aquests assajos estan molt, molt regulats, passen per comitès d'ètica, evidentment els ha d'aprovar el Ministeri de Sanitat i, diguéssim, jo crec que és de la investigació que es fa en el món la més regulada i en la que es busca més, es fila més prim sobre què es pot fer i què no es pot fer i també el moment de retre comptes. Aquesta fase després hi va quan ja es té tots els resultats, si es considera que sí, que és un fàrmac que serà adient per passar a la comercialització, s'ha de passar al procés de registre. Aquest procés de registre corre a càrrec de les autoritats sanitàries i fins fa uns anys es feia aquí a Espanya, el Ministeri de Sanitat era el que donava el registre. Actualment, per la majoria dels fàrmacs, es fa a nivell europeu, cosa que va molt bé, i és l'Agència Europea del Medicament. Però quan es fa aquesta fase s'han de presentar moltíssima documentació, tota la documentació des de les primeres fases, des de la de toxicologia amb els animals de laboratori fins a l'últim assaig clínic que s'hagi fet. En aquesta fase també els serveis de documentació estan molt implicats, tant per proporcionar tota la documentació en els departaments de registres com per aquest registre es fa també amb informes que fan professionals que no siguin de la companyia, evidentment, perquè hi hagi una objectivitat total. I aquests informes també es fan amb documentació que proporcionen els serveis de documentació de la indústria farmacèutica. Si tot va bé i s'autoritza la comercialització del fàrmac, aquí hi ha, ho esmento, però hi ha també de vegades altres coses com poden ser preus o que hi hagin altres fàrmacs que serveixin pel mateix i llavors un fàrmac que podria ser molt bo potser no s'autoritza perquè es comercialitzi. Hi ha una quarta fase d'assajos que són els que són d'estudis de postautorització i que ja es fan quan el fàrmac ja està en el mercat i que serveixen, diguéssim, per assegurar-se de que aquells efectes adversos que
que no hi eren en les fases prèvies, no surtin després, perquè és molt diferent fer un assaig amb 3.000 persones i després veure el que passa quan aquell fàrmac l'han pres milions de persones o milers de persones. Bé, tot això perquè els hi explico? Doncs perquè potser en el cas nostre és una mica especial, i és que els departaments de documentació, els serveis de documentació, formen part dels, depenen del, de l'estructura de recerca de l'empresa. Això vol dir que bé, tenim la sort en aquest sentit de que compten amb nosaltres. Ja no dic si reconeixen més o menys la feina que fem, que això cada casa és com és, no? Però compten amb nosaltres, i això per nosaltres doncs, és important. Té avantatges, també té alguns inconvenients. Bé, els explicaré molt per sobre, perquè tampoc és el cas, quina és l'estructura que tenim a dins de la nostra empresa. Com els deia, hi ha moltes funcions i en aquest moment el nom que els he posat aquí són els quatre departaments grans que hi ha a la nostra seu central. En quant a documentació i a recerca, hi ha una seu central, que en el nostre cas està a Alemanya, en aquests moments està a Berlín, des de que l'empresa fa 6 anys va comprar una altra empresa a Alemanya, que era Schering, i es va traslladar a la seu central de la part de recerca, es va traslladar de Leverkusen. Els que són aficionats al futbol doncs saben que hi ha el Bayer Leverkusen, que té relació amb l'empresa. I per què? Doncs perquè Leverkusen és el centre on hi ha l'empresa. Però diguéssim, la central ara està de recerca, està a Berlín. I tot i això, els serveis de documentació segueixen a l'antiga Bayer, que l'origen de l'empresa era Elberfeld, que és una ciutat que ha quedat engolida per una altra, que es diu Wuppertal, que està a tocar de Leverkusen. I els serveis de documentació centrals segueixen estant allà a Wuppertal. És un embolic, però bueno, està bé. Almenys els que ja portem temps a la companyia, la referència la seguim tenint en el mateix lloc que la vam tenir sempre, que també s'agraeix i coneixem a les persones. Aquests quatre grans departaments, ara els explicaré una mica de què van, no m'entretinc ni a dir-los el nom en anglès, són els centrals. I què tenim aquí? Perquè esclar, és molt maco parlar del que es fa a nivell general, una empresa multinacional amb tants recursos, doncs deu tenir meravelles. Jo em vaig quedar parada la primera vegada que vaig anar allà, ja fa uns quants anys, quan vaig veure que el servei de documentació era un edifici a part, dins allà al mig del camp, i en el que hi treballaven més de 120 persones, a jornada completa, tots fent tasques de documentació. Val a dir que llavors hi havia també biblioteca, i una part important estaven a la biblioteca, i a part hi havia 30-40 persones que treballaven freelance, indexant treballs, fent bases de dades, i jo em vaig quedar parada. Jo venia d'un centre de recerca on estava fent la meva tesi, que era usuària de la biblioteca, i que bé, m'havia més o menys espavilat fent servir doncs, els CD-ROMs en aquell temps i la teledocumentació. Doncs aquí què tenim? Doncs tenim una unitat que s'anomena d'informació mèdica que té tres parts, de les quals dues estan relacionades sobretot amb aquesta fase que els deia des de que comencen els assajos clínics en fase 1, 2, 3 i cap endavant. Aquest servei és el servei de documentació i també el servei d'informació mèdica, que també està implicat una mica amb la recerca, però amb una mesura més petita. Aquesta frase tan llarga que els he posat aquí és l'objectiu que té a nivell global i que tenim tots els serveis de documentació dins de la nostra empresa i que bàsicament és el mateix que tenen tots els serveis de documentació dins de la indústria farmacèutica i en moltes altres àrees, que és donar un suport directe, eficaç i en el moment precís, això sí que és molt important, que tot estigui en el moment i és l'última informació la que interessa. L'última cosa, el que s'ha publicat fa mitja hora. Donar suport als projectes importants per la companyia, evidentment hi ha prioritats projectes doncs, deixen de ser prioritaris i passen a no ser-ho, en tots els processos de recerca i desenvolupament. Això s'hi ha d'incloure la provisió de serveis d'informació específics i tecnologies innovadores de gestió de la informació. És a dir, ara veuran que hi ha també una part important del servei de documentació que es dedica a veure què és el que hi ha, què estan produint doncs, els productors de bases de dades, què estan fent per totes aquelles eines que ens puguin ser útils, doncs mirar d'incorporar-les en els nostres serveis. També a la indústria hi ha hagut retallades, amb la qual cosa el que abans doncs, gairebé ho teníem tot, ara no ho tenim tot, ni podem fer tots els serveis que fèiem, però vaja, no ens podem queixar, la veritat és que de moment...
En aquest departament gran hi ha quatre grans àrees. Un és, podríem dir, que és de recuperació d'informació i anàlisi. I què fa? Doncs bàsicament cerca, documentació i informació amb tres àrees molt importants. Química, aquelles persones que els deia que busquen aquests 10.000 compostos. Biomèdica, tota la fase clínica, tots aquests assajos clínics. I molt important, i no ho he esmentat fins ara, i ahir en vam parlar en una taula anterior, la importància que tenen les patents. Hi ha un grup molt important treballant en patents per veure tot allò que s'ha fet i que s'està patentat i també un control de les patents de la pròpia companyia, que són moltes, i sobretot el perill quan una patent surt de, ja deixa d'estar protegida. Bàsicament es fa per qualsevol cosa de recerca dins de l'àrea salut i molt especialment en l'àrea dels productes farmacèutics. Aquesta informació no només es cerca, sinó que també s'elaboren informes. En els serveis de documentació de la indústria farmacèutica hi ha una gran varietat de perfils. Per una banda hi ha, evidentment, els bibliotecaris documentalistes, els que surten de l'escola de biblioteconomia, però també hi ha doncs, gent d'altres perfils, com els he esmentat, hi ha químics, hi ha molts farmacèutics, hi ha biòlegs, hi ha metges, com és el meu cas, perquè tots han adquirit habilitats de les altres àrees per fer aquests informes que es passen als diferents departaments sobre quines coses són les últimes i les més importants. Hi ha també una part de gent, no hi entraré, que fa estudis d'intel·ligència competitiva. Evidentment, és molt important veure quines àrees hi ha buits terapèutics i també veure en quines àrees estan treballant la competència. Això és important. I també s'avaluen noves tecnologies, i això que els deia, quines coses podem tenir nosaltres i que ens poden ser útils. També hi ha una part important, una del departament central, i que nosaltres hi tenim molta relació, que fa tota la gestió de recursos electrònics, subscripció a revistes electròniques. En aquests moments tenim una intranet i tenim una subscripció a unes 4.500 revistes. Això vist des d'una universitat pot semblar poca cosa, però pensem que ens movem en una àrea molt determinada, que és la de la recerca en medicaments. És un fons prou important. Llibres també són tots electrònics, tenim subscripcions, en aquests moments són uns 35.000 títols els que tenim a l'abast, i també bases de dades. A part, es fa una base de dades pròpia relacionada estrictament amb les àrees de negoci i molt especialment amb els fàrmacs que nosaltres, amb les molècules que nosaltres estem treballant o amb les que es pensa que es podrà treballar. I és una part molt important, es fa el servei de documentació, es fa la gestió de tota la informació i documentació dels laboratoris de recerca, és a dir, tots aquests laboratoris de recerca bàsica, els que estiguin de vostès implicats en recerca bàsica, en laboratori, es generen molts quaderns dels laboratoris, hi ha moltes coses que han de quedar durant anys, perquè així ho diu la llei, han de quedar doncs, arxivats i que es digitalitzen i que a part doncs, han d'estar en uns arxius determinats d'aquests a prova de tot, i que doncs, es fa també a partir del servei de documentació i també tot el que té a veure amb la documentació dels assaigs clínics, tot el que són protocols, quaderns de recollides de dades, anàlisi de la informació i els informes finals dels assaigs clínics. Que a part que hi hagi l'obligació de transmetre'ls sempre a l'autoritat sanitària, sempre s'ha de quedar en la pròpia empresa i s'ha de guardar en aquestes condicions. Com veuen, hi ha un camp molt ampli perquè hi pugui treballar gent dins de la indústria farmacèutica, des de l'àrea de la documentació. Un petit grup fa el que s'anomena community management, però que no té res a veure amb les pàgines web, sinó que és el que fa és la comunitat de totes les filials que hi ha al món i que tenen el servei de documentació, doncs coordinar-ho a través de la intranet. Fem servir també doncs, altres coses com poden ser Sherdoc i coses d'aquestes per mantenir-nos nosaltres en contacte i que són la veu única, diguéssim, davant de la resta de la companyia i també si s'ha de parlar a fora o si s'ha de participar en grups a fora de la companyia. També hi ha una part molt important, un grup que es dedica al servei de notícies i que, evidentment, interessa molt perquè són les notícies que es publiquen avui o que s'acaben de publicar relacionades amb els nostres productes i amb els de la competència i qualsevol cosa que pugui afectar la nostra indústria. Es busca també informes doncs, econòmics, per exemple, o de tendències, tots aquests informes que elaboren a vegades algunes agències i que molts hem d'estar subscrits i que són informes molt bons, però també s'ha de dir molt cars. I gestionen també part de la web de la companyia en tot allò que té relació amb el servei de documentació. Bé, això queda molt bé perquè és el que es fa a la
a la nostra central, i és un esquema molt semblant al que vèiem abans, però si hem anat seguint, doncs, en totes les fases des de que es pensa o que hi podria haver un fàrmac fins que arriba a comercialitzar-se, en totes aquestes fases els serveis de documentació, de vegades amb noms una mica diferents, però que el que fan és això, estan implicats en totes aquestes fases fins al final. Ara ve la part de què fem aquí, perquè aquí tenim una filial que és de les que es considera importants dins d'Europa, n'hi ha 10 que es consideren importants dins d'Europa, i la filial d'Espanya, que està aquí a Catalunya des de fa més de 100 anys, 112 o 113 anys, doncs és una d'aquestes filials. I doncs què fem? Doncs fem el que podem, també, perquè si hi ha hagut retallades a nivell central, aquí n'hi ha més, perquè el mercat aquí no va com en altres llocs. I més tenint en compte que és una empresa alemanya, que van diferent allà, no? I que hi ha una sèrie de mercats emergents, com poden ser, doncs, Àsia-Pacífic o Brasil o alguns països que van molt amunt, aquí la cosa no va tan bé, però ens mantenim. Servei de documentació, què fem? Doncs el que fa qualsevol servei de documentació. Fem cerques bibliogràfiques, seleccionem articles, documentació, i afegim sempre que podem el valor afegit aquest de fer una anàlisi de la documentació abans d'entregar-la o de passar-la a qui l'hagi demanat. Tenim un servei d'obtenció de documents, fem butlletins de notícies diaris, serveis d'alerta bibliogràfica, que poden ser o per les molècules pròpies o per àrees terapèutiques o de la competència, de publicacions oficials. Molt important la part de farmacovigilància. La farmacovigilància és una àrea dins de la indústria que el que fa és anar veient si es produeixen efectes adversos amb els fàrmacs. Nosaltres, des del Servei de Documentació, fem un rastreig de les publicacions espanyoles per si hi ha algun cas que s'hagi publicat sobre algun efecte advers relacionat amb els nostres fàrmacs. Col·laborem amb pàgines web de societats científiques, també amb les de la pròpia companyia, també amb una mesura més petita amb departament de màrqueting, amb l'assessoria de la part de, que té a veure amb documentació, amb publicacions sobretot. Tenim una base de dades local, fem formació d'usuaris i participem, i això és molt important, amb grups de treball a dins del departament mèdic, aquest departament en el que estem nosaltres englobats aquí. Hi ha diferents grups de treball que van dirigits a les diferents molècules amb les que estem treballant. I un dels serveis que està integrat en aquests grups de treball per molècula o per projecte és el servei de documentació. I l'altra banda, que veuen que ja és molt petiteta, en la transparència, no és que no sigui important, és el servei d'informació mèdica. Està més o menys relacionat amb la recerca, per què? Perquè el que fem és atendre consultes que venen de fora. Vindria a ser com un call center en el que truquen, de vegades pacients, metges, farmacèutics, preguntant coses sobre els fàrmacs. Moltes vegades perquè estan fent algun estudi, perquè estan, o a vegades perquè tenen el pacient allà al davant i han de contestar alguna cosa. És un servei d'atenció directa, en aquest cas està atès per dos farmacèutics i un biòleg i una biòloga, i bé, està en estreta relació amb tots els metges responsables de producte del departament mèdic, i des del servei de documentació el que es fa és entrar tota aquesta informació que es genera generant les respostes amb una base de dades global a nivell internacional. És l'últim, acabo, m'he passat, ho sento, però només volia dir-los que aquesta frase que surt aquí al final l'havíem tingut com a lema durant molt temps, i penso que valdria per extrapolar-la a tots els serveis de documentació relacionats amb recerca, que és que hem de tenir la sensació de que ajudem els investigadors a arribar al cim, a fer el cim. Doncs bé, seria això. Moltes gràcies i per la paciència. Moltes gràcies, Helena. Tot seguit intervendrà la Cristina. Bé, hem pogut veure una nova, bueno, o descobrir una nova realitat contada des de dins. Suposo que per molts de nosaltres era poc coneguda, no? I el que jo crec que hem de posar en relleu és la important dependència que teniu amb l'estructura de recerca. És a dir, no sou una parella totalment consolidada. Sí, sí. Mentre no arribi el divorci, estem casats. Mentre no arribi el divorci. Hola, bon dia. Primer de tot també agrair, doncs, a l'Institut i al Llorenç i a la Carina, doncs, de fer-nos participar des de la Vall d'Hebron en aquesta jornada, i en concret amb aquesta taula, on intentaré, doncs, explicar com la biblioteca del nostre centre sanitari, doncs, interactua amb la recerca que fa aquest mateix centre. Primer de tot, la transparència que els hi passo és una
en el qual doncs, hi sortim els tres agents, que en primer cas seria el de l'hospital, en el qual hi vull doncs, remarcar que és un hospital o un centre assistencial de tercer nivell de titularitat pública. Amb això té els condicionants, quan dic tercer nivell, vol dir que té una que és dels 5 centres doncs, de màxima complexitat a Catalunya, per les unitats doncs, mèdiques i quirúrgiques que té, i per tots els suports o laboratoris, centres docents, tot el que dintre d'aquest doncs, recinte tan gran hi tenim treballant. Té més de 50 anys, ara mateix doncs, és ja un hospital vinculat a la Universitat Autònoma, és un centre adscrit doncs, a la Universitat Autònoma de Barcelona i per tant som hospital universitari a Vall d'Hebron. L'altre ítem, l'altra bombolla que els hi he posat és el de la biblioteca. A la biblioteca estem integrats doncs, a l'hospital amb un espais varios físics, però sobretot el que tenim és una implicació a nivell virtual i per tant tots els nostres serveis estan adreçats a que des de qualsevol unitat física d'aquest recinte doncs, hi puguin accedir-hi. La particularitat que ara diferencia l'hospital de la biblioteca és que, tot i pertanya doncs, a aquest centre universitari de la Vall d'Hebron, a nivell de biblioteca no hi tenim cap vincle. Amb això ho destaquem de manera doncs, que positiva o negativa, depèn de la lectura de la nostra trajectòria, en alguns moments ha estat positiu, en altres està sent negatiu, i és que els pressupostos, que les inversions, que els recursos, que el personal, per això m'he volgut posar una fotografia meva petita que correspon a un equip de 5 persones que hi treballem, no? Però que doncs, els resultats que donen i que després podem veure una mica per sobre és que doncs, anem sols no? una mica i per tant tota la integració de tot el que hem vist magnífic amb aquestes taules anteriors i amb aquestes jornades, doncs ara mateix no és una realitat que des de la biblioteca jo com a responsable doncs, de fer la presentació avui aquí pugui dir que els ofereixo al personal que està fent recerca als centres. I per tant la recerca els hi haig de donar suport amb les eines que un centre de tercer nivell de titularitat pública amb el pressupost que hi dedica doncs, em permet, que són reduïdes. I per això també doncs, dic doncs, que les biblioteques, els hospitals públics doncs, hi estem perquè a resposta d'un decret de l'any 91, doncs que tots els centres sanitaris públics doncs, han de tenir per tenir acreditació i per tant per poder fer formació MIR, doncs han de tenir un centre, en concret posa doncs, que han de tenir un espai dedicat doncs, a recollir i emmagatzemar i ordenar informació, bueno, és de l'any 91 i per tant no parla de res digital ni res, però que, bueno, que ha d'estar a disposició doncs, de tot el personal de l'hospital. I també tenim la sort que anomena aquest mateix decret que ha d'haver-hi una persona responsable de conservar i difondre tot aquest fons. No? I per això doncs, aquests tres agents que intentem doncs, lidiar i estar a l'alçada doncs, per donar suport a veurem les tres branques bàsiques, com hem anomenat el Marcos, de docència, assistència i recerca. A l'hospital podria parlar més i intentar vendre les magnificències que crec que té, però a nivell pràctic i avui l'únic que m'interessa són aquestes dues dades. I és com la biblioteca ens hem hagut d'adaptar a un hospital que té 22 edificis. Edificis, evidentment, m'estan comptabilitzant tots, això està extret de la memòria, com a unitats doncs, pròpiament assistencials hi ha el materno-infantil, traumatologia, l'àrea general, però després hi ha doncs, dos instituts de recerca amb els seus propis edificis, hi ha uns laboratoris clínics, hi ha una escola o una facultat d'infermeria, i bé, tot això és per justificar la virtualització que hem fet al màxim de tots els nostres serveis. I després l'altre número, que bueno, potser en entorn a universitats no impacta, però per centres sanitaris, doncs 7.000 persones som un centre gran. Aquestes tres branques que us he comentat, en el qual la biblioteca doncs, creiem que ens hem de vincular. Evidentment n'hi ha un pròpiament com a recerca, però entenem que el docent, el que està fent formació per MIRS, també ha de fer una recerca, per estar al dia doncs, amb la formació que pugui donar i sobretot per formar aquests futurs metges que el dia de demà hauran de fer recerca. Per tant, el docent, el tutor, que dintre de l'hospital són els que porten el rol de tutor, han d'estar al hem de fer recerca i ensenyar a fer recerca pels futurs metges. I després la més important, o si més no, la més social, que és l'assistència, el rol d'assistència. La biblioteca, per situar-vos, comptem amb aquests espais físics, ara mateix amb dos espais,
I des de l'any 2000 doncs, hi ha una virtualització total i, per tant, un accés als recursos des de qualsevol dels ordinadors connectats a la xarxa pròpia de l'hospital i des de l'estiu passat inclús accessible des de fora, doncs de fora. Per tant, hi ha el facultatiu, el que fa recerca, el que sigui, des de qualsevol dispositiu amb connexió a internet pot entrar als recursos de la biblioteca. Això és un gran avenç per nosaltres. La càrrega era una demanda habitual de tots els usuaris, de durant la càrrega doncs, laboral que tenien, era impossible fer assistència a quiròfan o els que estaven a laboratoris poder dedicar tot el temps que voldrien dins de la seva jornada a fer ús de recursos de la biblioteca. Això doncs, ha solventat aquest problema, sobretot, i està contrastat amb les estadístiques d'ús que quan més s'utilitzen són doncs, diumenges a la tarda o accessos a bases de dades bàsiques. No? Quins recursos tenim? Doncs tenim uns recursos digitals, les revistes electròniques al 100%, desestimem ja subscripcions en paper, la gent no pot... No es desplaça a la biblioteca a consultar-les, hi ha les excepcions de títols que no s'editen, títols bàsics amb infermeria sobretot, doncs que no, els editors encara no han fet el pas. No? Els llibres també, qualsevol, el pressupost que tenim de compra de llibres, reduït, és en format electrònic, les bases de dades en format bueno, primàries i secundàries i evidentment amb accessibilitat remota també doncs, des de, com estàvem dient, des de l'accés a la intranet a casa. I el que ens suposa això és que cada vegada ens entren menys usuaris per la porta de la biblioteca i per tant el que hem de donar és eines que puguin treure el màxim profit d'aquests recursos. Per això li donem molta importància als mapes conceptuals. Són aquells que ens estan permetent que l'usuari des de la seva pantalla a casa o al despatx o vagi a consultes triï el recurs adient en funció de la necessitat que tingui. D'acord? Hem d'intentar, sabem que els nostres usuaris en tenim de tots, en tenim de més experts, de més hàbils, de menys hàbils, però el nostre projecte és pensant que hem d'aconseguir que tots en siguin experts i amb la formació, evidentment, i amb manuals o serveis com aquests, hem d'aconseguir que siguin autosuficients. Sense nosaltres desaparèixer amb el recolzament, però sí que hem d'intentar doncs, que siguin ells mateixos els que es gestionin i es cobreixin les necessitats d'informació. Els serveis virtualitzats poden ser les guies d'ús d'absolutament tots els recursos o serveis que tenim la seva corresponent guia d'ús. Una formació personalitzada que pot, bueno, tenim una persona només dedicada a això i que per tant o periòdicament es va desplaçant als serveis amb sessions bibliogràfiques, que això és una pràctica bastant habitual amb els serveis doncs, de fer revisions sobre la bibliografia, aquí ja hi estem entrant doncs, des de la biblioteca per ajudar-los a aplicar les tècniques corrents d'alertes bibliogràfiques, de serveis RSS, de tot el que es poden anar implicant a demanda d'ells o a sol·licitud nostra. Per tant, la formació sí que entenem que els hem d'acusar quasi oferint-la. No? Obtenció de documents primaris, evidentment tenim retalls pressupostaris, no tenim tota la col·lecció que voldríem i per tant hem de donar opció i amb això sobretot ens trobem amb recerca. Recerca, ens quedem molt curts amb la subscripció que bàsicament s'adreça a un perfil assistencial de documentació que ells requereixen. D'acord? Aleshores, tot el que les demandes que venen per part de l'investigador que només porta el barret d'investigador ens quedem curts i la nostra feina és aconseguir-la amb recursos doncs, de col·laboració amb altres biblioteques. Sumaris electrònics, alertes de publicacions, l'OPAC amb una app, hem dissenyat inclús una app ja per smartphones o perquè puguin pensar en qualsevol moment puc consultar quin catàleg té la biblioteca o puc demanar aquell article que nosaltres no tenim o puc parlar amb el personal. Tot això, tota aquesta evolució ha estat possible per l'acompanyament que tenim d'una comissió molt activa i multidisciplinar de 16 membres, que és la Comissió d'Informació Biomèdica a l'Hospital. D'acord? Hi participen el personal bibliotecari, farmacèutics, psicòlegs, metges, evidentment, infermeria, d'acord? I és molt activa en quant a decidir quins serveis i sobretot quins recursos n'hi hem de tenir. També activa en quant a, bueno, em sembla que ho tinc a la següent transparència, en què sempre estem passant enquestes i sempre estem contactant amb tutors i no, l'objectiu és que cada any d'una manera o preguntant per una cosa o per una altra hi hagi una interconnexió amb l'usuari final per saber si anem bé per on anem o apostant pels recursos que estem fent. El capítol de personal
m'he atrevit a posar una mica la definició del content curator, d'acord, d'aquest nou perfil, que entenc que quan ja l'usuari ja no et ve per la biblioteca i el volum d'informació i la demanda és creixent i molt personalitzada, el que hem de fer, el rol que més proper que jo mateix i personalment aposto, el que hem de tenir els que gestionem biblioteca, és aquest de que busca, agrupa, no? Organitza i comparteix la informació. I per tant, haig de conèixer també molt bé a l'usuari final, les seves necessitats, per això aquest desplaçament continu als serveis i amb els grups doncs, que estan a recerca també estreta la relació que ens demanden sobre què estan investigant i els hi creem les alertes, per una mica intentar i anticipar-nos a les seves necessitats. D'acord? Llavors crec que el rol, potser, amb aquest entorn que a mi ens toca ara jugar a l'Hospital de la Vall d'Hebron, és fer més de content curator que de gestió de l'espai físic. Us deia que apostem per aquests usuaris experts, que som conscients que no els tenim i pocs en devem tenir, però hem de treballar amb aquesta ambició. I per tant, algunes dels serveis que us he anomenat, com els estem virtualitzant i com estem pensant que un expert ja no només amb la seva especialitat, sinó també amb les noves tecnologies. Amb això vull dir que estem al Facebook, per demanda d'ells, tenim un grup prou actiu d'usuaris a dins del Facebook, en el qual compartim informació, sabeu que en aquest entorn sí que es pot pujar documentació, doncs, tot el que són enquestes, tot el que és documentació confidencial, una de les plataformes doncs, que funcionen. És la de Facebook, l'altra els estem doncs, fent formació del que és RSS i per tant totes les revistes les agrupem en funció d'un lector de RSS. Tenim el Twitter, amb Twitter pel que s'ha comentat en altres taules de comunicació, el que sabeu que està obert a tothom, tenim vora 1.200 seguidors i el que fem és donar difusió de tota la producció científica. Les alertes que tenim creades des de la biblioteca, amb totes les bases de dades i inclús amb plataformes en obert, quan tenim notícia d'un article que es publica, en fem difusió d'això. Una mica intentar apropar doncs, a tota la recerca que es fa al centre, ja no només als seguidors sis que són usuaris nostres, sinó a tota la societat. No? Les guies d'ús que us deia, internament però externament també les tenim amb un SlideShare, l'aplicació, aquí teniu una captura de pantalla de l'aplicació per smartphones i tablets, els mapes conceptuals, o sigui, entenc que ell està allà, que té una necessitat i si no em consulta Cristina quina base de dades consulto per aquesta necessitat, haig de poder-li donar eines doncs, perquè ells hi arribin, d'acord? I està fet doncs, amb un Mindomo, aquesta proposta de mapa conceptual de tots els recursos. I després la virtualització encara més per xat, que evidentment tenim a la intranet perquè ens consultin en qualsevol moment qualsevol cosa i tenim així implicat. De les tres blanques que us deia de l'hospital que té de docència, en aquest cas ho tenim molt treballat també amb les comissions de formació especialitzada, que són amb els qui hem elaborat aquesta proposta, i és que conjuntament hem dit quin perfil doncs, ha de tenir un resident de primer any, un resident de segon any o un resident de tercer any. Quines són les habilitats, d'acord, per arribar doncs, a ser tant un facultatiu doncs, correcte com després, veiem en el tercer camp, arribar a publicar treballs científics. Està pautat, i això està ja consensuat en tota amb la comissió de docència, que aquest és el rol que hem de fer per cadascun dels residents en funció del seu any, a l'ajut que hem de donar des de la biblioteca. Per a la recerca, quin suport els hi donem? Doncs, cerca d'informació, amb aquest primer apartat, alertes bibliogràfiques que els podem crear conjuntament o ensenyar-los a fer, fonts d'informació secundàries els hi hem de posar a l'abast, des de l'app la poden consultar, i en un cas molt bàsic nostre, que és la base de dades de biomedicina per excel·lència, que és PubMed, doncs, creuat amb la col·lecció nostra pròpia, i per tant ells han de poder fer la consulta i que ja els hi surti integrat a l'accés directe a la nostra col·lecció. I fonts d'informació primària, doncs, de les que tinguéssim, quin ús en poden fer. Una altra demanda que ells tenen és l'obtenció de documents, és aquesta ànsia per acumular PDFs, i des de la biblioteca doncs, fem la feina d'explicar-los per què el Science Direct no es pot baixar tot, o si es pot baixar tot, quines subscripcions, el que sigui, i també molt de política d'accés obert, d'acord, que vagin pensant ja no només en el segon apartat que serà publicat, sinó que l'obtenció de documents també, Open Door, poden fer cerca i buscar documents que estiguin en obert.
repositoris institucionals, aquest apartat a l'Hospital de la Vall d'Hebron no l'estem treballant, tot i que l'Institut de Recerca de la Vall d'Hebron, que en tenim dos, tenen repositoris institucionals, però ara per ara no em consta que estigui vinculat a cap universitat, ni al CERCA, ni res. I publicar-los i donem suport a l'hora amb gestors bibliogràfics, amb eines col·laboratives, de Google Drive, de tot, de redacció científica. Hi ha un curs que també porta gent de la Comissió de la Informació Biomèdica sobre lectura crítica, d'acord, i redacció científica. I després una altra gran demanda que ens fan és l'avaluació de l'impacte de tot això que han fet. Amb això els donem formació de com fer-li el seguiment amb eines que ja heu anomenat, i la que també estem introduint del Metrics, perquè vegin que s'ha d'acostar la recerca a la societat i que un indicador pot ser el Metrics, tot que sigui desbiaixat, però que és l'impacte que té les xarxes socials a les seves publicacions. Per l'assistència seria aquesta última pota, en el qual establim els recursos en funció si han de donar suport al diagnòstic, a la presa de decisions o la mesura basada en proves. Tot això està consensuat amb ells. Passo més de pressa perquè si no l'Anna em matarà. I al final de tot, justificant la biblioteca una mica amb la recerca i sempre amb el barret de biomèdica, no? Perquè crec que la biblioteca estem justificats amb el nostre centre, perquè tenim unes enquestes de satisfacció que ens ho avalen, tenim unes estadístiques d'ús del portal que van en creixement després de campanyes de màrqueting i sobretot d'aquesta formació tan intensa que els hi fem, i que en el nostre cas cal fer-la per especialitats. Vull dir, no puc comparar l'accés al New England amb una altra revista de Foot and Ankle, no? per la proporcionalitat d'usuaris o perdó, de facultatius de cadascuna de les especialitats. Per tant, és un repte d'avaluar els recursos sobretot en funció de les especialitats que tinguin. Insistíem que fem i seguirem fent les presentacions dels recursos de manera personalitzada. Estem presents a la institució amb la memòria, amb butlletins, amb recomanacions, per exemple, que hem fet des de la comissió de l'ús de les xarxes socials amb un perfil professional, i com a espai físic, per encara justificar, la biblioteca l'han reconvertit, a part d'haver-hi espais amb ordinadors per treballs col·laboratius o que puguin fer, amb l'aula de simuladors, no? De cirurgia laparoscòpica, un espai perquè sempre hi ha personal i un horari prou ample, també ara el compartim amb eines que tenen de simulació. I ja per últim això, que us ho anomeno, però aquí us poso la cita d'un article que ha sortit aquest mes de gener sobre el valor de la informació amb els centres sanitaris per la qualitat de l'atenció sanitària. Una mica el que li estranyava a la Carina, que bueno, a mi m'ho ha semblat que les biblioteques estem per millorar la vida dels pacients, no? I sí, en un centre hospitalari no tenim altra que fer-ho. I aquí hi ha un informe americà, evidentment, que ho corrobora. I moltes gràcies. Li poses la presentació de l'Anna? Bé, moltes gràcies, Cristina. Com veieu, és una altra perspectiva, tot i ser d'un àmbit també sanitari, però bueno, pensàvem que era important de veure com la biblioteca aquí s'havia apropat fins als usuaris tan nombrosos que té aquest hospital de la Vall d'Hebron. I a continuació, Anna Rovira. Bueno, hola. Abans de tot, gràcies, Carina. Gràcies també, Llorenç, per convidar-me en aquesta taula rodona. Tinc la sort de ser la tercera persona de l'UPC que participa en aquestes jornades i, per tant, en aquest sentit, em podré estalviar algunes presentacions que crec que anirà bé a nivell de temps. Una foto molt breu, diguem, del que és l'UPC a nivell de recerca. Dir que realment és una universitat que té una orientació clara a la recerca, a banda, lògicament, de fer docència, que les dades per elles mateixes ho avalen, així com, diguem, els resultats, tant a nivell de producció científica com també a nivell de posicionament de la universitat com a institució de recerca en els rànquings, diguem, a nivell estatal. Tot això és possible, evidentment, i amb una part importantíssima per la feina que fan els investigadors, òbviament, és el seu dia a dia, però també és possible per tota una sèrie de serveis que donen suport a la recerca. Aquí cal anomenar el Centre de Transferència de Tecnologia, per una banda, l'Oficina Tècnica RDI que gestiona el DRAC, l'Oficina de Patents, l'Oficina de Doctorat,
les oficines de recerca distribuïdes a tots els campus territorials que té la universitat i també les biblioteques igualment distribuïdes a tots els campus. El que faré en aquesta presentació és fer una mica presentar el catàleg de serveis totalment orientats a la recerca en un àmbit d'una biblioteca universitària i encara que és un clàssic, però és imprescindible, considero, començar per lo que és, diguem, dir que la primera cosa que fem és assegurar una biblioteca digital, una col·lecció, diguem, de revistes, bases de dades, llibres, important, tot i que ara ens toca d'alguna manera gestionar, diguem, com retallem aquesta biblioteca, que és electrònica, que està molt bé, però que ara és menys. Per sort, tenim el complement de lo que són la gran quantitat actualment de revistes que hi ha amb accés obert i que, per tant, jo penso que són realment molt n'hi ha moltes, diguem, actualment per totes les àrees temàtiques i per tant arriben a un bon moment per complementar la biblioteca digital de pagament. A banda d'assegurar aquesta biblioteca digital, evidentment incloem dintre del catàleg de serveis de suport a la investigació el que són les cerques d'informació i també les cerques de documentació, demanar articles i revistes a altres universitats o institucions d'arreu del món. Val a dir que aquests serveis, en el cas com a mínim de la Universitat Politècnica, estan de baixa, ens demanen molt poques cerques d'informació, els investigadors en aquest sentit jo crec que són realment autosuficients o creuen que ho són. I pel que fa al servei d'obtenció de documents, doncs, any rere any anem veient com va davallant aquest servei. Una altra cosa que els hem d'assegurar perquè puguin fer la recerca en qualsevol moment és, òbviament, l'accés de tota aquesta col·lecció, de tots aquests serveis des de fora dels campus, cosa que no sempre és òbvia perquè les tecnologies, en aquest sentit, o els sistemes d'autenticació de la universitat, a vegades ens dificulten poder assegurar bé aquest servei. Finalment, dintre d'aquest primer paquet de serveis bàsics, incloc aquí també el que són les eines de gestió de la informació, és a dir, l'acompanyar els investigadors a utilitzar tot el que són els gestors de referències bibliogràfiques, no només els que tenim, no només els que comprem, sinó també aquests que estan sortint actualment, com el Mendeley, per exemple, que ja incorporen molts elements de xarxes socials que són realment molt importants pels investigadors perquè és d'alguna manera com ells estan acostumats a treballar. Per tant, diguem, incloem aquí els de pagament i els de no pagament. A partir d'aquests serveis bàsics, amb els darrers anys hem anat construint altres serveis i el primer paquet de serveis complementaris seria el que és, diguem, ajudar els investigadors, possiblement els joves investigadors, però ja és un paquet important d'investigadors de la universitat, en quines revistes han de publicar. Els oferim, d'alguna manera, assessorament en com trobar les revistes de prestigi a partir de les formacions, a partir d'assessoraments, i també fem una selecció de revistes amb accés obert i amb factor d'impacte. Això ho vam fer per primer cop la tardor passada, arrel de la setmana de l'accés obert, que vam fer diverses accions, algunes conjuntament amb la Universitat de Barcelona, altres per nosaltres sols, com si diguéssim, i per àrees temàtiques de la universitat doncs vam estar difonent quines eren les revistes amb les quals ells podien publicar a nivell de factor d'impacte, que tenien factor d'impacte i que pensem que els pot ser útil, perquè com a bibliotecaris estem molt convençuts de l'accés obert, però a vegades hem d'arribar a contestar bueno, però amb quines revistes ens assessoreu que publiquem. Doncs vam començar aquesta línia de difusió d'aquestes revistes. Un altre tema que preocupa o que intentem ajudar des de les biblioteques als investigadors és tot el que és com signar les publicacions científiques. A nosaltres ens passa que l'investigador està tan capficat amb la seva recerca, amb el seu contingut de la seva recerca, que a vegades s'obliden d'alguna manera d'uns elements diguem, bàsics, que és, per exemple, doncs, el citar-se bé. Citar-se bé amb ells a nivell de noms, cognoms i també a nivell d'afiliació. Aleshores, aquí intentem promoure, intentem ajudar-los amb tot aquest tema, així com també fer algunes biblioteques fan campanyes per ajudar els investigadors a unificar els noms que els apareixen a les bases de dades perquè
cada vegada els hi preocupa més això de que no estiguin ben, d'alguna manera, ben identificats o que hi hagin, d'alguna manera, duplicats. Per tant, algunes de les biblioteques de l'OPC fan campanyes per ajudar o per animar els investigadors a arreglar, ara que les bases de dades ho permeten, doncs, aquests duplicats o aquestes incoherències externes. Finalment, per el que fa al recent codi ORCID, tenim la sort de comptar amb una persona a nivell del servei que ha estat acompanyant o participant activament en la creació de tot aquest codi, d'aquest identificador, i des que es va posar en marxa a l'octubre passat hem començat a fer campanyes als investigadors per que comencin a utilitzar aquest codi, explicar-los ben bé què és i què és el que els permetrà fer en el futur, així com preparar els sistemes d'informació, tant el DRAC com OPC Commons, per tenir ja un camp de tal manera que a mesura que els investigadors utilitzin o tinguin un codi ORCID i la institució d'alguna manera trobi la manera per aprofitar la informació, és a dir, tinguem d'alguna manera, estiguem registrats com a socis d'ORCID, doncs puguem importar, exportar informació gràcies a aquest identificador. Un altre servei important de cara als investigadors és en el nostre cas és el servei d'orientació en propietat intel·lectual, servei que nosaltres anomenem CEPI. Val a dir que aquest servei és un servei totalment transversal. Estic d'acord amb els meus companys de taula que a vegades és realment difícil fer una frontera entre la docència i la recerca, i aquest és un exemple molt clar. El CEPI pretén donar resposta a tots els dubtes que puguin sortir arrel dels drets o la cessió de drets a l'hora de publicar, o inclús, per exemple, en l'àmbit docent, doncs, si un estudiant pot gravar el professor en una classe, o quan es fan conferències, doncs, quins drets o quines sessions s'han de tenir en compte. I pel que fa en l'aspecte més del rol de l'investigador, el que es fa en aquest servei és explicar o aclarir molt tot el tema de la cessió de drets a les editorials, explicar com funcionen les Creative Commons i d'alguna manera quines són les versions d'articles que es poden dipositar en el repositori de l'EPRINTS. Val a dir que en aquest servei comptem amb el recolzament de l'assessoria jurídica de la universitat. Tenim molt clar que no som experts en lleis i que a més és un tema que ens fa por, perquè fa por assessorar algú quan no estàs del tot segur del que estàs dient. Per tant, qualsevol acció que fem en aquest sentit doncs, passa d'alguna manera per una col·laboració amb assessoria jurídica. Un altre bloc de serveis de suport als investigadors seria tot el que fa referència a la descripció, preservació i visibilitat de l'activitat de recerca. Tinc la sort de poder-me saltar bastant com funciona el DRAC per dintre o què fan els bibliotecaris dintre del DRAC, perquè això ja ha estat explicat a la primera taula rodona d'aquest matí, però sí que dic, quan parlàvem abans també de costos, doncs que actualment 44 bibliotecaris de la UPC revisen o normalitzen actualment més de 13.000 referències bibliogràfiques. Per tant, això a nivell de feina suposa una anual, cada any, o en tot cas aquesta és la dada del 2012, els bibliotecaris que donen suport a la recerca a la universitat han revisat 13.000 referències. Això correspon a articles de revistes, a participacions de congressos, a informes de recerca, majoritàriament. A més, d'alguna manera de fer tota aquesta tasca de normalitzar les referències, doncs, com es comentava abans, els articles queden dipositats al repositori, a OPC Commons, i a més, majoritàriament, molts d'ells són visibles a través del portal d'OPC Commons i també del portal de producció científica, que també, com en el cas de la Pompeu Fabra, tenim en el web, a l'OPC. Aleshores, aquí teniu una mostra del que és actualment una vista d'un professor amb la informació dels articles que ell mateix ha publicat, i en el cas que tenim accés obert a l'article, doncs hi ha un botó que fa un enllaç directament a OPC Commons i, per tant, aquí hi ha la referència normalitzada i d'aquí se'n va al dipòsit a consultar el text complet
si hi ha algú que vol consultar el text complet de l'article que ha publicat aquest investigador. Estem, tot i que estem presents o tenim molt present el projecte consorciat del Portal de Recerca de Catalunya, també estem fent avançant actualment aquest portal. Volem posar més informació, per exemple, sobre patents, sobre premis, diguem, dels investigadors, i informació també sobre els projectes de recerca no competitius. Amb els competitius segurament tindríem problemes, però amb els no competitius sembla que ho podrem fer. I el que sí que anem creixent la informació sempre quan aquesta informació estigui normalitzada. Per tant, ens posem d'acord amb l'OTRDD per anar veient què és el que podem avançar amb la normalització, i el criteri és que sigui la producció que la universitat se li assigna punts part, la producció científica que la universitat avalua i que majoritàriament és la més important i la més reconeguda. Per altra banda, també volem incorporar aquí alguns aspectes, diguem, més personals de l'investigador, no de resultats, sinó personals, com podria ser diguem, la seva carrera professional o bé la seva foto. Però aquí estem, d'alguna manera, o estem en la fase d'analitzar les limitacions o diguem, les restriccions de la llei de protecció de dades, o de veure com, d'alguna manera, podem mecanitzar tot això perquè puguem ensenyar el màxim d'informació i que realment sigui el portal sigui el currículum de l'investigador. Uns altres serveis que es donen a les biblioteques de l'OPC és el servei d'orientació sobre diguem, indicadors bibliomètrics, especialment quan els investigadors s'han de presentar, s'han d'acreditar. Aleshores, és un servei que també li hem posat un nom, ens agrada posar el nom als serveis que donem, perquè així els investigadors els identifiquen, i aquest servei l'anomenem FIBRA. Per tant, FIBRA és el facilitador d'indicadors bibliomètrics i recursos per a l'avaluació que pretén, d'alguna manera, aclarir o ajudar l'investigador doncs, a trobar el quartil d'una revista, l'índex H, el factor d'impacte, i d'alguna manera ajudar-lo a explotar les eines d'informació per tot el procés d'avaluació. Un altre servei seria, i aquí ja parlo concretament de les escoles d'arquitectura, o una altra tasca, jo penso que aquí no és un servei, sinó que és un projecte, però que penso que és molt interessant explicar-lo, tot i que ja està tenint la seva projecció en l'àmbit de l'arquitectura i l'urbanisme, és la participació de dues bibliotecàries de l'Escola d'Arquitectura de Barcelona i de Sant Cugat amb un projecte engegat pels sotsdirectors de recerca d'aquestes escoles, en el qual el que s'ha volgut i el que s'està d'alguna manera avançant per aconseguir-ho és millorar el sistema d'avaluació de l'àrea d'arquitectura i urbanisme, donat que aquestes àrees estan molt mal representades amb les bases de dades bibliomètriques que tots coneixem. Per tant, el que han fet des de fa un any i mig bibliotecaris juntament amb professors d'aquestes àrees ha estat analitzar les diferents eines on sí que es buiden les bases de les revistes d'aquests àmbits i fer una proposta perquè en funció d'on està una revista que ha publicat un professor d'arquitectura, si està indexada, per exemple, a l'Avery o si està al MIR o si està al JCR, que algunes en el camp de l'urbanisme sí que estan indexades en el JCR, en funció de la base de dades on està indexada, proposar que tingui més o menys pes amb l'avaluació. Amb l'avaluació tan interna de la universitat, és a dir, ja es fa una proposta aquí perquè la universitat li doni els punts par famosos que té engegada la universitat, com a nivell extern. És a dir, que aquest projecte s'està presentant no només al vicerrectorat de recerca de la universitat, sinó també a les diferents agències d'acreditació, a la NECA, a l'ACU i a la CNI. I ja per acabar, l'últim servei que estan donant les biblioteques de l'OPC és la realització d'estudis bibliomètrics. Aquests neixen una mica de formes diferents. Algunes perquè ens ho han demanat, un vicerrector va demanar un estudi, l'Escola de Telecomunicacions, per exemple, va estar molt interessada en que des de la Biblioteca Ferrater se'ls ha fet aquest estudi. Per tant, alguns d'aquests estudis bibliomètrics fets a partir de l'ús intensiu de les bases de dades Web of Knowledge i Scopus van sortir o s'han demanat, i altres és la mateixa biblioteca que d'alguna manera creu que
té capacitat i pot explotar aquestes bases de dades i presentar-les, presentar els resultats, diguem, de, per exemple, la recerca o la producció científica a Terrassa i la biblioteca, doncs, presenta doncs, els autors del campus de Terrassa que han estat més prolífics l'any 2011, perdó, les institucions amb qui han col·laborat aquests investigadors, els articles més citats o els països amb qui s'ha col·laborat. Per tant, aquests estudis cada vegada són més nombrosos i, tot i que encara d'alguna manera no intervenen en empreses de decisions i diguem, són interessants, però encara no veiem diguem, un resultat immediat, sí que en alguns casos ja comencen a tenir una certa visibilitat. De fet, és el cas que aquí a l'Institut d'Estudis Catalans, en una de les publicacions que fan, parlen d'un estudi bibliomètric realitzat des de la Biblioteca del Campus Nord. I ja per acabar, només explicar que bueno, tot això ho fem d'alguna manera perquè considerem que així seguim l'estratègia de la universitat. Tots aquests serveis estan inclosos dintre d'objectius comuns que tenen les biblioteques, entre elles, juntament amb els serveis generals. Creiem que és bàsic, diguem, les aliances amb les altres unitats de la universitat, si no haguéssim avançat el que hem pogut avançar en els darrers anys. Potenciar amb el treball en equip, la innovació i la coordinació. En tot cas, només per acabar, dir que el que d'alguna manera intentem, com ja s'ha dit aquest matí, és posar-ho al màxim de fàcil, ajudar en qualsevol moment del procés de recerca els investigadors amb la seva tasca del dia a dia. I moltes gràcies. Moltes gràcies a tots quatre. Som conscients que ens hem excedit en el temps. Us demanem a les preguntes la major brevetat. Suposo que en tenim moltes, no? Jo una, que si em permeteu que la faig, que té una resposta ràpida. Fa un temps anem llegint a les publicacions que tenim en l'àmbit que hi ha una figura no, del bibliotecari encastat, bibliotecari incrustat, cada un li dona un nom. Vosaltres quatre us sentiu? Bibliotecaris això encastats o incrustats en la institució, és a dir, esteu presents en el grup flow de la recerca amb un paper actiu? Toca començar a mi. Bé, potser jo és un cas una mica diferent, més que el que potser ens sentim és integrats, perquè formem part d'això. Ara, també hem de ser conscients que per prendre decisions a nosaltres no ens tenen gaire en compte com a servei de documentació. Si un cas, a partir del que nosaltres proporcionem, potser sí que prendran alguna decisió, però nosaltres no prenem cap decisió en cap moment dins de la recerca. Bé, per la nostra banda, no, és que tampoc no... Per la presa de decisions, bàsicament la paraula màgica aquesta que ha dit l'Helena, no? Per la presa de decisions de la institució, evidentment, no. Ara, que nosaltres intentem estar al màxim implicats en tots els processos que desenvolupa, sí, i donant el recolzament que recursos i serveis podem oferir, no? Potser una de les ambicions o del concepte que més m'agrada pensar amb l'objectiu que tenim és d'arribar a ser més que una biblioteca incrustada, una biblioteca líquida, no? Una mica una biblioteca que pugui arribar-hi i això agafant una mica el nom a la iniciativa de l'Hospital Líquid de Sant Joan de Déu, doncs poder arribar a això, una biblioteca que arribi a on sigui, com qualsevol líquid. No? Bueno, jo la veritat és que personalment no ho sé. Tampoc, sincerament, tampoc és que m'importi gaire, és a dir, les coses com són. A veure, en el sentit, en quin sentit ho dic? És a dir, si per exemple estem avaluant la recerca en funció de les publicacions, jo no crec que la feina bibliotecària s'hagi d'avaluar perquè el nostre nom aparegui en un New England, per exemple, que si apareix doncs estarà molt bé, però no necessàriament hauran d'avaluar-nos per això. Us hauríem d'avaluar més bé potser per al número de New Englands que tingui la casa i si nosaltres hem fet alguna cosa perquè aquests New England apareguin. Jo crec que coincidim tots bastant en el sentit de dir, s'ha parlat molt a la literatura d'aquests embedded librarian, per dir d'alguna manera, jo vaig més, potser d'una miqueta més pompós, en el sentit també de la literatura que parla d'això de library can save lives, és a dir, la biblioteca que pot salvar vides. No crec que els pacients, afortunadament, encara no arriben a la biblioteca, tot i que hi ha uns serveis d'informació per a pacients que s'estan desenvolupant, però encara no seria el nostre cas.
Però vaja, jo aniria més cap aquí, que no cap a si estem incrustats, no sé què, la veritat és que m'és bastant igual. Jo personalment dic que el terme incrustat no m'agrada gaire, m'ha passat amb altres termes que s'han posat de moda a nivell de biblioteca i inclús de biblioteca universitària, i que a més, si busques el diccionari embedded, és incrustat o empotrat, vull dir que cap dels dos realment no, això no s'agafa massa per enlloc. El que sí que realment crec és que amb una bona actitud i una feina i un resultat realment estem avançant tots, vull dir que jo crec que tot el que s'ha dit amb les diferents taules rodones permet veure que realment anem ben orientats per ajudar i que d'alguna manera el reconeixement dels investigadors quan arriba d'alguna manera a la biblioteca i quan s'agraeix d'alguna manera en el cos nostre, diguem, pues, la feina que es fa per normalitzar el currículum i ve un professor i t'ho diu i així pues, veus que realment anem per aquí, diguem-li, incrustat o d'una altra manera. Bé, però, teniu preguntes? Aquí ha... Ui, mira, mira. El Tomàs... Hola, fa un temps parlava molt de la medicina basada en l'evidència i ara últimament no se'n parla tant. I tu has citat, Cristina, de que accediu a les bases de dades Cochrane, però a mi m'agradaria saber si els bibliotecaris o els documentalistes actuen en aquest camp de la medicina basada en l'evidència o en els fets. Quan preguntes si actuem, què vols dir, si la defensem, sí, si la prioritzem? Fa jo que sé, uns 5-10 anys potser es parlava molt d'un paper futur del bibliotecari en aquest camp, però que últimament sembla que no se'n parla, no sé, és per saber si aquí hi ha un camp de treball o si vosaltres exerciu en aquest camp d'alguna manera. No, el que defensem és que evidentment són recursos amb valor afegit i són els que prioritàriament ells han de consultar doncs, per estalviar temps i per tenir doncs, una lectura ràpida del que els ha de donar doncs, més fiabilitat no?, amb els resultats. En quant a participar, vols dir, a grups sí, Cochrane? Sí, com si sabeu de persones, de bibliotecaris d'aquí que hi participin directament, que facin aquesta tasca de recopilació de la informació. El centre Cochrane aquí a Espanya està a l'Hospital de Sant Pau i desconec si hi ha dintre de la fundació d'algunes de les que tenen de la Laporte o la de Fundació Robert, em sembla que era, si treballen bibliotecaris ho desconec. Hola, sí. Gracias. Es que no veo desde aquí el nombre, creo que Marcos, gracias. No tengo buena vista. Mira, me ha interesado mucho lo que has explicado sobre los espacios de trabajo, ¿no? Y sobre todo lo que has dicho de que el bibliotecario desaparece de los espacios de trabajo y se crea una interdependencia entre los usuarios, ¿no? Yo te pediría que nos contaras una pequeña historia de este proceso, ¿no? Porque en otros terrenos donde también hay bibliotecas y hay archivos y hay esto es muy difícil de crear, ¿no? Aunque se venda y parece que en tu caso lo has conseguido. ¿Cuál es el proceso? Hola, gracias por los comentarios en primer lugar. A ver, sinceramente, o sea, yo parto de la base que he tenido mucha suerte en el sentido de que son los bibliotecarios quienes me han demandado eso. Yo a la hora de crear los espacios de trabajo, como mucho he sido un facilitador, pero en absoluto un ideador. Entonces yo creo que es cuestión de pensar que podemos servir para algo más que para crear, por ejemplo, colecciones de revistas o colecciones de recursos. Es decir, si viene un investigador, un profesional, digo investigador porque estamos hablando específicamente de recerca, ¿no? Pero bueno, si viene un investigador y dice, mira, yo es que en realidad lo que necesito no son los PDFs, que ya lo hacéis, o no necesito esto, sino que necesito es intercambiar información con compañeros de un estudio que estamos haciendo que están en Nueva Delhi, en Pekín o donde sea. Pues lo mismo es tan sencillo como explicarles qué es el Dropbox, por ejemplo, o decirles para qué les puede venir bien un gestor de referencias bibliográficas. Hay veces que utilizaremos más de una cosa en función también de las necesidades que vayan surgiendo.
Pero la verdad es que ha sido una cosa muy natural, es decir, partimos de la base, como comentaba antes, de que nosotros somos una cosa más que está a su disposición. O sea, no pretendemos hacer de oficina de comunicación, no pretendemos hacer de oficina de innovación, no sabríamos hacerlo tampoco, es decir, pero bueno, sí, quizás la diferencia, y reconozco que lo mismo no te estoy contestando, pero créeme, es así, que la suerte que hemos tenido es que nuestra mayor fuerza es que los usuarios nos lo han pedido. Entonces ha sido una cuestión como muy natural, es decir, no ha habido ninguna reflexión sesuda en el sentido de, oye, el objetivo para la biblioteca este año es que vamos a hacer un servicio, se vaya más espacio de trabajo, que va a ser no sé qué. No, se ha hecho todo de forma muy natural. Entonces, bueno, quizás habría que, si me pides algún consejo, no lo sé, quizás habría que incidirle mucho al usuario, que finalmente es él quien sabe lo que quiere. Como cuando a veces, no sé, me imagino que os habrá pasado cada uno en vuestro entorno, viene un usuario y os dice, quiero toda la información que se ha publicado sobre un tema. A mí cuando me dicen que quieren todo sobre algo, la verdad es que me asusto mucho. Claro, pues hay que empezar a desmenuzar eso, ¿no? Hay que empezar a decir, bueno, ¿qué quieres? ¿Qué necesitas? Pues, oye, no, yo lo que quiero es compartir información bibliográfica con mi compañero de Houston. Pues la solución es como muy evidente, tampoco hace falta inventar la sopa de ajo de nuevo. Alguna pregunta més? Bueno, jo volia fer una altra aportació. Fins ara no ha sortit ni s'ha posat sobre la taula en cap dels vostres discursos com ha afectat la retallada econòmica o la situació en la que ens trobem ara, no? I en canvi, si mirem les dades, doncs anem veient que la retallada en la compra de recursos d'informació, doncs almenys en l'àmbit de biblioteca universitària ha estat important, i en els altres àmbits dels quals tenim menys informació de la despesa que es fa per la compra de recursos d'informació, bueno, com afecta? O sigui, com podeu demostrar que aquesta retallada que es pretén fer en alguns casos pot tindre una relació, no retalla un 5%, del pressupost és una retallada amb el 5% dels recursos d'informació, sinó que probablement una retallada del 5% em pot suposar perdre un 20% dels recursos d'informació. Com podem jugar amb aquest element? Suposo que la resposta des d'un punt de vista molt economicista seria si poguéssim aplicar el ROI, no? el retorn a la inversió, però nosaltres en el nostre àmbit no ho fem. Jo vaig llegir fa poc i em va sorprendre que el CSIC comentava que per cada euro invertit en biblioteca en podia obtindre 15,45 euros. I vaig pensar, genial, si jo demà arribo i li puc dir al rector, no demà que és dissabte, si dilluns li puc dir al rector de la Universitat de Barcelona que la seva inversió, que en el nostre cas és la més important de la universitat, de cada euro invertit n'hi trauré 15,45, vamos, els petons i els bombons estan assegurats per tot el personal de biblioteca. Però podem demostrar això? O sigui, tenim dades reals i objectives de quina és la nostra participació en la recerca i que aquesta inversió que es fa en recerca, penseu que només en Review, a la xarxa de biblioteques universitàries, s'està invertint més de 90 milions d'euros, segons les estadístiques, amb recursos d'informació. I el CBUC estem al voltant dels 17 milions d'euros entre la compra per a universitats i la compra consorciada. Podríem demostrar, estic parlant en un àmbit segurament no tan potent com l'àmbit de la salut, que potser feu inversions molt més elevades, però aquí també podem dir que no les veiem. Vull dir, podríem demostrar, us veuríeu capaços de demostrar quin és aquest retorn d'inversió o com el podríem fer. Jo quan parlava l'Anna, perdoneu, el primer que m'ha vingut al cap és 44 bibliotecaris, quantes hores de feina, aquí podríem demostrar, no?, una part d'aquesta inversió. Però bueno, no us ho heu plantejat. Jo sé que hi ha institucions que han començat a demanar-li a biblioteca, dona'm dades i
quantifiquen la inversió i el temps que s'està fent. Però no, encara no me les han demanat. Gràcies per avisar-me, me les aniré treballant. No, evidentment hem patit retalls. El meu escenari, que ja l'he explicat només introduir, és que som una biblioteca que, tot i que el centre està escrit a la Universitat Autònoma, doncs a nivell de pressupost de biblioteca és el que tenim i el tenim retallat de, ja fa 3 o 4 anys. Com ho estem salvant? Ho estem salvant que tenim tota la col·lecció més que justificada. És a dir, ja preveient que hi havia retalls, sembla que ja va ser el 2007, ja vam elaborar uns criteris de selecció de recursos i per tant amb aquesta interactuació que intentem tenir al màxim amb els facultatius, hi ha els títols que tenim subscrits de revistes o els llibres, els recursos que tenim, tot i cadascun d'ells estan avalats per ells, no? Amb una sèrie de criteris i doncs, que ja van caure en el seu moment aquells que no en complien els mínims i segons un logaritme doncs, que vam establir. Per tant, quan ens ve una retallada, evidentment agafes la taula i l'actualitzes i els que menys estan complint. Amb això vull dir que el ressò que pot tenir dintre de la institució les retallades o que el facultatiu et vingui i escolta, com és que no subscrius això, ho tenim més que avalat. No? I de fet, quan toques una especialitat ja saben ells que si avui cau aquest, l'any que ve caurà el següent si seguim amb els retalls. Evidentment, també un dels criteris importants és l'ús que se'n fa, no? Evidentment prioritari per a estadístiques d'ús. I a nivell de biblioteques mèdiques, amb això potser tenim una, el que fins ara era un desavantatge, potser amb la crisi ens suposarà doncs, poder reafirmar-nos, i és que no tenim cap tipus de biblioteca virtual i de compres corporatives. Som la darrera comunitat autònoma doncs, d'Espanya que no ho tenim i estem treballant des del 2009 molt activament. No és el millor moment per llançar projectes que impliquen una inversió important de diners, però sí que és un camp que encara hem de recórrer i que si ara mateix doncs, estàvem subscrivint de manera doncs, duplicada o triplicada o serveis doncs, bibliotecaris que tots fèiem el mateix, aquest camp per córrer ja el tenim analitzat i ja la proposta ja és en ferm i en el moment en què s'executi jo crec que això, no sé si en tots els àmbits representarà una reducció de despeses, però sí que una optimització dels recursos. No? Jo sí, bueno, si em permets. A veure, el tema... Evidentment que ens demanen comptes, la nostra feina és potser considerar, el que passa això ja és antic, no? És a dir, la biblioteca no és un cost, la biblioteca és una inversió, el que passa que evidentment això s'ha de justificar. A veure, és complicat també perquè si jo els hi comentava abans de que és difícil separar l'investigador quan fa recerca o quan fa de docent o quan fa de metge o de metgessa, també és cert que és difícil separar els recursos, és a dir, revistes que aparentment són molt d'investigació, després les consulta gent també que fa assistència. Per tant, això és com a mínim complicat una miqueta d'anar per aquí, és a dir, no tenim una partida específica com a mínim en el nostre pressupost de dir això és per investigació i la gent que no faci investigació no podrà utilitzar això, abans al contrari, el que intentem és que tothom ho utilitzi tot. Per altra banda, jo crec que la manera de funcionar és molt semblant a el que comentava ara la Cris. Nosaltres sí que tenim un sistema d'avaluació de recursos que comprem, etc. Jo amb aquí també no parlaria de les coses que podem tenir, que seria en el sentit de la biblioteca virtual, que la tindrem, estic convençut. Parlaria del que tenim ara, és a dir, nosaltres com a mínim les biblioteques mèdiques, per la banda que em toca, i jo crec que és una cosa que no en fem suficient ressò, treballem molt plegats i on no arriba un arribem a l'altre i el que no tenim ho demanem. I a veure, i és potser la diferència entre tenir i aconseguir. És a dir, molts dels meus professionals jo crec que ni saben o no tenen per què saber la col·lecció de revistes que té la meva biblioteca comprada. És a dir, els és igual, farà la petició i a lo millor trigo menys. Demanar-li a la Cris i la Cris m'ho serveix en 5 minuts, que no jo anar-li a buscar i enviar-li el PDF. És a dir, això, jo crec que no és una biblioteca virtual com a tal, d'acord, bueno, doncs tenim una xarxa que funcionem tots, la mar de bé. És a dir, jo crec que podríem anar per aquí. Bé, moltes gràcies a tots. Tenim el següent conferenciant, l'Ernest Abadal, aquí, pobre, esperant i escoltant pacientment, però... Moltes gràcies per
per col·laborar, per participar, i suposo que ens han quedat a tots moltes preguntes per fer i esperem tindre una altra oportunitat per fer-ho. Moltes gràcies.